Soc Ferran Requesens, diplomat en interiorisme. Vaig estudiar interiorisme perquè volia una relació entre la feina del meu pare, que és ebanista, la feina que feia abans no m'acabava d'omplir, perquè clar, trobava a faltar el mar, els espais oberts, el vent, les onades, i clar, això és, en estar en un despatx no ho sents. Tots els estius està fent de monitor de vela, des dels 16 anys, i fa uns 3 anys, 4 anys, que va haver un setembre que l'empresa que ho portava ho va deixar-ho. I dic, ostres, potser és la meva oportunitat. Aquí a Badalona tinc l'escola de vela. Després de molt d'esforç, el Ferran ha aconseguit mantenir l'escola en ple funcionament. Està fent teoria. Fan les parts del barco, el rumbo, les direccions del vent, les direccions del barco, i la fan una mica de nusos. El vent de mar, com es diu? De mar. Mitjorn. El que jo he portat a la meva escola de vela és l'experiència. Des dels 16 anys que estic treballant de monitor, i passar per l'escola del club, per les dues empreses que han passat per aquí, i clar, he vist tots els seus errors. I clar, sempre he intentat rectificar-los. I crec que això és primordial. L'experiència ho té tot. Ara és el Raquero? No, no ho sabeu. Al principi va ser bastant dur, perquè, ostres, com faig els clients? Com puc fer-ho? I clar, com fer propaganda? Clar, amb pocs diners, amb pocs recursos, vaig anar a l'oficina del club, o amb el mateix ordenador, pum, vaig començar a fer tríptics. Vaig fer el tríptic amb totes les activitats. I anava escola per escola, anava repartint els tríptics. Això és l'aparell que és el Buscavientos, que és, ja en diguéssim, hi ha diverses bases a Catalunya, i et diu la direcció del vent i la intensitat de vent que hi ha. I ara la gent que està impacienta. Aquí el perfecte és el sud-oest, una mica de terra, entre sud i sud-oest, i 17 nusos, que és el vent perfecte de Badalona, que és el Garbí. Avui potser n'apaguem. Molt bé, Mireia! Si us fixeu, avui al mar ha entrat el Garbí, que està flamejant molt les veles, el floc i la vela major, i és un vent bastant fort, que hem vist a l'aparato que marcava entre...